¿Quieres sacarte el carnet de conducir? En Autoescuela Marcos lo tienes fácil. Tenemos todos los permisos de conducción con los mejores precios. Permisos con todo tipo de motocicletas, coche, camión, tráiler y autobús. Ven a conocernos y disfruta además de tus tests online. Y si eres conductor profesional, en Autoescuela Marcos tenemos todos los cursos que necesitas para el desarrollo de tu profesión. Cursos CAP y ADR, tanto para la obtención como la renovación. Todos los meses. Cursos bonificables para las empresas. Recuperación de puntos. Carretillas elevadoras. Aulas y vehículos siempre desinfectadas y libres de COVID. Autoescuela Marcos, Abad Sola 45, Gandía, 96-286-9878, info@autoescuelamarcos.com. Gandhi Bebé, tienda especializada en el equipamiento de los bebés con más de 30 años de experiencia en el sector. Estamos ubicados desde nuestros inicios en la Avenida República Argentina 47 de Gandía, con el servicio de parking gratuito para nuestros clientes. Especializados en organizar la lista de nacimiento de vuestro bebé, asesoramos sobre todo lo que vais a necesitar para la llegada del nuevo miembro de la familia. Guardamos los productos de vuestra lista durante todo el embarazo y al nacer vuestro bebé disfrutáis de un cheque regalo. En nuestra tienda de 400 metros cuadrados encontraréis gran exposición de carros, seguridad infantil con sillas de coche giratorias y a contramarcha, exposición de habitaciones infantiles, alimentación, baño y nuestra nueva sección de juguetes educativos. Os esperamos de lunes a sábado, mañana y tarde. Seat León e-Hybrid es otra historia. Celebra el seu 50 aniversari. 50 anys d'experiència i tradició al costat de les falles, festes de pobles i grups de dansa. 50 anys vestint indumentària regional, oferint els millors productes dels millors artesans. I enguany, a més d'oferir unes increïbles promocions, obrim el nou espai de nòvies, Lilian Segre, amb la millor moda nupcial del grup Rosa Clara, Aire Barcelona, Alma Novias, Luna Novias i Adriana Alier. Descobrís tot un món d'indumentària i de nòvies al carrer Sant Francesc de Borja, 65, de Gandia. Servicios y automóviles SEAT en Gandía, Grace Moda, Autoescuela Marcos, La Barraca Fallera, Gandhi Bebé y Farmacia 24 Horas. Patrocina este directe.
Hola, molt bona vesprada. Són les 13 hores i 55 minuts. Estem en directe, l'últim directe de les mascletades de les falles de Gandia del 2021, així a este Parc Ausias March, on calfa el sol de valent. Tenim vora 32 graus de temperatura ara mateix així a la ciutat de Gandia, però estem oferint-los, a pesar d'este calor, estem oferint-los en directe el fi de festa d'estes falles que per fi han pogut realitzar-se, fer-se en totes les mesures de seguretat, un èxit de participació i, per supost, un exemple a seguir per tots els fallers de Gandia que no s'han volgut perdre ni molt menys aquestes festes atípiques, però no menys espectaculars que hem viscut així a la ciutat de Gandia. I nosaltres estem així a este Parc Ausias March per a oferir-los en directe a través de Telesafor el que va a passar en uns minuts, aquest estrond de pólvora, aquest estruendo impressionant, espectacular. Anem ja, sense perdre més temps, a parlar amb el pirotècnic, amb el gran pirotècnic Sergio Mompó. Molt bona vesprada, el primer tret d'Isidea. Bon dia. Bon dia, bon dia. Com estàs? Com està preparant-se? Què anem a veure des de Hermanos Caballers de Almenara? Pues bueno, han preparat una mascleta tradicional en dos parades aèries per a començar i cinc parades terrestres en un fort terratrèmol a dos passades i un bombardeig en un col de color i un escandeles turbo, que quedarà molt bé. Anem a flipar, no? Sí, sí, sí. Anem a disfrutar. Una mascleta tradicional, però en la pólvora ben posada. Bueno, pues per a colofó final, la última mascleta de Hermanos Caballer de Almenara. Bueno, també tenim que dir que participa una dona en esta ocasió. Anem a parlar ràpidament, un minut. Com te diuen? Hola, soy Nati. Nati, enhorabona, vas a disparar tu també, no? Sí, sí, yo también. Bueno, pues mucha yo suerte. Yo empiezo. Mucha suerte. Y ya vamos. Venga, va, pues nos vamos a disfrutar, anem a disfrutar, a gaudir de esta mascleta número 4, ya la última de les falles de Gandia del 2021. Ja ha fet el primer tret d'eixida, en tan sols uns minuts començarà. Nosaltres ens desplacem fins al pont de la fira, el pont d'Ausias March, per a gaudir d'esta última mascleta de Germans Caballer de Almenara. I ara sí, anirem a veure a Sandra i Alba en aquest últim dia. Ese día, uy, el día de San Josep, pero anem a fer una un xicotet homenatge a ese día, a commemorar com seria el dia de 9 de març, convertit o reconvertit en dia 5 de setembre del 2021, una data que recordarem, jo pense que tota la vida, per celebrar-se unes falles tan diferents, tan atípiques, però com poden comprovar, extraordinàries. Ara donaran aquest toc d'eixida les falleres majors. Ahí les tenim en directe. Ahí tenim la emoció d'esta última mascleta de les falles de Gandia. Anem a veure imatges en directe com les dues falleres majors estan ja preparant-se, estan reposant forces per a que donar aquest tret d'eixida a tant a Nati com a Sergio, els dos encarregats d'esta pirotècnia, Hermanos Caballer de Almenara, que avui disparen així a este Parc Ausias March. Se fa moltíssima calor, estem en directe. Falten dos minuts per a plegar a les 2 de la vesprada i ja està tot enllestit per a que comence esta última gran mascleta d'estes falles de Gandia. Un dia espectacular, un dia d'estiu, hi ha que dir tot, un dia gran d'estiu en el que les dues falleres majors estan a punt de donar ese avís a la pirotècnia Hermanos Caballer de Almenara. Ahí tenim en imatges en directe Sandra i Alba, últim dia, última mascleta, i ara sí, comença esta mascleta. Senyora pirotècnica, pot començar la mascleta. Ahí està, un fort aplaudiment per part de les dues falleres majors. Comença la pólvora, comença...
Espectacular, ahí teníem el últim ja tro d'esta impressionant mascletà de la pirotècnia Hermanos Caballer de Almenara a Castelló. Bueno, ja és la última, ara sí que sí, recta final d'estes falles, encara que li queden uns actes per a concloure-les, com són la processó esta mateixa vesprada i en directe, recorden, a través de la televisió de Gandia i Comarca, Telesafor, les cremades de les falles. Bueno, ja és l'últim dia, Nacho, José Manuel, acaba ja la festa. Anem a fer una valoració xicoteta del que hem viscut fins ara, que, bueno, no ha sigut poquet, no? Conta'ns, José Manuel. Bueno, la contingència està funcionant bé, s'ha demostrat que en els casals l'activitat està anant bé, hi ha normes molt estrictes i també els fluxos de persones han estat controlats. Jo crec que s'està demostrant que es pot fer d'una manera segura un tancament de l'exercici, que era el que reivindicàvem amb aquestes falles. De totes maneres, cal recordar que s'ha de perseverar en les normes de protecció i de seguretat. Les falles acaben realment esta nit amb la crema, ens queden algunes hores encara de trànsit de persones, d'escenaris on hi ha confluència de gent, i hem de seguir fent-ho de la millor manera possible, com hem demostrat estos dies, però jo crec que el col·lectiu ho està fent impecablement bé. I es pot combinar, com hem comprovat, la platja, l'estiu i la festa, la ciutat, no? És pràcticament una manera de viure i conviure, la festa, les falles i la temporada turística que encara no ha acabat. Hem notat molts visitants que estan descobrint el que eren les falles perquè no, en març no tenien ocasió de poder-les veure. Sí, jo crec que hem combinat la data en què havíem arribat a una immunització alta, més del 70% de la població vacunada, en el final del que és l'estiu purament, encara que nosaltres la temporada turística la volem allargar almenys fins al final del mes d'octubre, i les falles són un molt bon al·licient per a poder descobrir Gandia. És un patró per a la Fira i Festes que s'apropa estar allà al costat ja. Sí, tal i com vaig en les falles, en els formats en què s'estan fent les falles, es farà la Fira i Festes. Anant fins i tot, jo vull deixar-ho molt clar, un poquet més enllà de la norma, per a que els concerts d'una manera asseguda, no espectacles en el carrer, a diferència d'ara no tindrem espectacles en el carrer i haurà que anar a buscar-los, però bueno, crec que amb aforament, amb registre previ, amb una espècie de control i de contingència estricta, podem fer una fira segura. Sí, jo crec que és l'espí de tot el món per a reflexar-se. Crec que totes les ciutats de la Comunitat Valenciana es poden reflexar en Gandia. En el bon exemple, de fet, Nacho, jo crec que ninguna incidència a destacar. No, cap incidència. Tinc que felicitar la ciutadania en general. Com sempre poden haver algunes excepcions, però realment el món fallera complit. Ha sigut un esforç molt gran, heu pogut comprovar les comissions com han organitzat els seus propis casals, casals a l'aire lliure, en les carpes, en els tendals, i crec que això n'hi ha que valorar, posar-ho en valor, i bueno, anem a veure si acabem la festa d'aquesta manera, i la veritat és que primer tinc que agrair aquest esforç de totes les comissions i a la ciutadania en general, i anem a acabar la festa de la millor manera possible. Nacho, José Manuel, esta nit vos veurem en la crema de la falla a Plaça Mercat i estarem en les càmeres en directe de Telesafor. Gràcies per haver fet d'esta festa un poc millor tal si d'esta manera i bueno, vos esperem, per supost, per a cremar ja i per a donar pas al nou exercici faller que estem desitjant que vinga ja. Gràcies per la cobertura i a banda de la protecció, refresqueu-se que fa un matí un poc intens. Sí, molta calor. Gràcies, adeu, fins la nit. Anem a veure si podem parlar amb les dues falleres majors per a que ens donen una valoració ja final, pràcticament a poques hores per a que concloga ja la festa. Telmo Gadea, president de la Federació de Falles. Primer que res, enhorabona per tot el que heu fet fins ara, que ha sigut un èxit de participació, de, bueno, no hi ha ninguna pega, crec que heu acertat en tot. Enhorabona, primer que res. Gràcies. I així, dia d'acomiadaments, dia trist per a Alba, també imagino que per a Sandra, però bueno, anem a fer una valoració del que he viscut fins ara, sí, a les falles de Gandia. Bueno, jo al final, jo sé que fa molta calor, però hem de reconèixer l'esforç que han fet totes les falleres majors, les quarts d'honor, les reines de la falla, tots els fallers i falleres que han desafiat aquestes temperatures estivals, s'han avillat en les millors gales i han demostrat que sí se puede, no? Que sí que es pot, que yes we can, que quan hem tingut que ressorgir de les nostres cendres, quan pensaven que això la patia mos inundava, els fallers i les falleres de Gandia s'han posat al capdavant i han dit que sí que poden, que si posem il·lusió i alegria sí que es pot fer. I bueno, assistim a l'última mascletà. És un dia agredolç, jo crec que no és trist, jo crec que és agredolç perquè s'acaba, però per fi s'ha donat compliment a tot el que ens van comprometre, que tindrien Alba i Sandra i tots els representants unes falles dignes. És un regnat molt digne, ha tardat un poquet, però eres la fallera major
que més llarg ha tingut el seu reinatge. Això no crec que ho puga dir, espero que no ho puga dir ninguna fallera, sobretot per les circumstàncies que hem viscut, Alba, però fes-me una valoració. En què te quedes? De tots els mesos, no parlem d'aquests quatre dies, sinó des de que va, el van nomenar o des de que va passar Telmo a ta casa i el va dir, Alba, vols ser la nostra fallera major infantil? En què te quedes? Dis-me un sol moment. Que no és un moment, és que totes les falleres pensaven que no es podria i així estem, que ja estem a cabales. I has gaudit de tot, no?, al màxim. Sí, clar que sí, és el que toca. Molt bé, doncs pues, Alba, gràcies. Sandra, tu has fet un regnat meravellós, has sigut increïble, has aguantat com una campiona i t'ho has disfrutat, que nosaltres ho hem notat a través de la televisió, a través dels carrers de la gent que t'ha vist, que t'has impregnat de tota la festa, de tota la gent. En què te quedes de tot este ja regnat, que encara no ha conclòs, però avui ja en l'últim dia de les falles? Pues he gaudit de tots els moments, però un el que em queda per sempre és el moment de la crida de l'entrar al Palau. És el teu moment. Va aparèixer preciós, la veritat. Pues sí. Con la gent em va acompanyar i em va donar el seu suport. I ara, quin consell li dones a la teua successora, és a dir, a la nova fallera major del proper any? Pues res, que tinga molta paciència, que de segur que aquesta situació s'arregla mes a mes i que anirà genial tot. Encara te queda dia per davant, sí. És a dir, teniu encara molta festa per davant. Ens veurem esta nit en l'hora de la crema. Tindràs alguna llagrimeta, imagina, un dia... Segur que sí. Bueno, pues sí, gràcies, Sandra, per l'atenció que ens has prestat així a la televisió. Esta nit el veurem segur en la crema de la falla a Plaça del Mercat. Comptem amb tu i amb tota la gent de la Federació de Falles i que acabes de passar un molt bon dia. Moltes gràcies. Gràcies, Sandra Faus, la fallera major de la ciutat de Gandia per l'any 2020-2021, o 2020-2.2. Anem a fer-se ese parèntesis. Això, 2019-2021, ens diu el company Telmo Gadea i té tota la raó. La veritat és que han sigut 3 anys intensos. Ara mateix van a fer-se la foto en els pirotècnics. Excel·lent la mascleta d'avui, la pirotècnia Hermanos Caballer de Almenara, a Castelló, que ha complit amb les expectatives que teníem i ara rep la felicitació de les dues falleres majors de la ciutat de Gandia que estan així presents i que van a fer-se aquesta foto oficial amb ells. Ara estan dialogant també amb l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, Nacho Arnau, delegat de Falles de Gandia i a més és concejal a l'Ajuntament. I també per part de la Federació de Falles, Telmo Gadea, el president, que parla amb la pirotècnia, imagina, per donar aquest punt de vista i donar-los l'enhorabona, per supost. Tenim a Nati, que és una de les dones, la primera dona que hem vist en aquests 4 dies de falles, que ha disparat una mascleta que ha vingut in situ així a este parc Ausiàs Marc, que s'ha convertit en el punt neuràlgic de la pólvora. Recordem que a nit es va disparar una mascleta nocturna a les 11:30 de la nit, de precisament la pirotècnia zaragozana de la ciutat de Saragossa. I ara mateix nosaltres amb aquesta imatge anem a donar el punt i seguit a les falles de Gandia. Recorden que esta nit a partir de les 10 en punt de la nit en directe a Telesafor, a Marc Oliva i a un servidor estarem a la crema de la falla Plaça del Mercat. Allí reviurem el fi d'un exercici, el començament d'un altre exercici. I ara sí que sí, posarem ese punt i final a les falles del 2020-2021. Gràcies. I sobretot ens vegem esta nit a les 10 a Telesafor i recorden per streaming telesafor.com. Bona vesprada.
¿Quieres sacarte el carnet de conducir? En Autoescuela Marcos lo tienes fácil. Tenemos todos los permisos de conducción con los mejores precios. Permisos con todo tipo de motocicletas, coche, camión, tráiler y autobús. Ven a conocernos y disfruta además de tus tests online. Y si eres conductor profesional, en Autoescuela Marcos tenemos todos los cursos que necesitas para el desarrollo de tu profesión. Cursos CAP y ADR, tanto para la obtención como la renovación. Todos los meses. Cursos bonificables para las empresas. Recuperación de puntos. Carretillas elevadoras. Aulas y vehículos siempre desinfectadas y libres de COVID. Autoescuela Marcos, Abad Sola 45, Gandía, 96-286-9878, info@autoescuelamarcos.com. Gandhi Bebé, tienda especializada en el equipamiento de los bebés con más de 30 años de experiencia en el sector. Estamos ubicados desde nuestros inicios en la Avenida República Argentina 47 de Gandía, con el servicio de parking gratuito para nuestros clientes. Especializados en organizar la lista de nacimiento de vuestro bebé, asesoramos sobre todo lo que vais a necesitar para la llegada del nuevo miembro de la familia. Guardamos los productos de vuestra lista durante todo el embarazo y al nacer vuestro bebé disfrutáis de un cheque regalo. En nuestra tienda de 400 metros cuadrados encontraréis gran exposición de carros, seguridad infantil con sillas de coche giratorias y a contramarcha, exposición de habitaciones infantiles, alimentación, baño y nuestra nueva sección de juguetes educativos. Os esperamos de lunes a sábado, mañana y tarde. Seat León y Hybrid es otra historia. It's just a thing of beauty. Celebra el seu 50 aniversari. 50 anys d'experiència i tradició al costat de les falles, festes de pobles i grups de dansa. 50 anys vestint indumentària regional, oferint els millors productes dels millors artesans. I enguany, a més d'oferir unes increïbles promocions, obrim el nou espai de nòvies, Lilian Segre, amb la millor moda nupcial del grup Rosa Clara, Aire Barcelona, Alma Novias, Luna Novias i Adriana Alier. Descobrís tot un món d'indumentària i de nòvies al carrer Sant Francesc de Borja, 65, de Gandia. Farmacia 24 horas, Gandhi Bebé, La Barraca Fallera, Autoescuela Marcos, Grace Moda y Servicios y Automóviles SEAT en Gandía han patrocinado este directe.